Bé, en publicitat és on més clar està tota la metodologia que s'ha de seguir en el procés del disseny audiovisual. Jo crec que moltes de les manifestacions han anat a buscar en els processos de creatius i de preparació de la publicitat referència per poder abordar cadascuna de les especialitats. Està molt clar que el que signifiquen els estudis de mercat, està molt clar el que significa l'estudi del target al que va dirigit, l'estudi de com es posiciona una marca en el públic a la qual va dirigida, quins són els valors. Tota aquesta anàlisi i investigació del que significa el producte i com ha de ser llançat, la publicitat ho té molt clar. Ho té molt clar des del brief, en el qual recullen totes les dades i fan tota aquesta investigació, fan tota aquesta recopilació d'informació que després ha de ser processada, es processa en el briefing, on es donen les primeres consignes ja clares de quin és el missatge que es vol transmetre, quin és el concepte, el valor, allò que realment farà que aquell producte pugui distingir-se de la competència i que li dona un valor per ell mateix. Molt clarament el target, quin és el gust social, quines són les preferències, com vol consumir aquell producte, quins són els objectius del disseny a l'hora de llançar el missatge. No és només anar a solucionar-ho, és tenir clar, amb el disseny, què voldrem transmetre, quin valor afegit ens dona. Ja no és només solucionar-ho, és veure quin caràcter de novetat, quin caràcter de tradició, on estem posant la força. El contrabriefing és algo natural, també. A la que arriba, automàticament s'ha de veure quins són els aspectes que poden estar més coixos, quins fa falta ampliar, què és allò que s'ha d'afegir, perquè quan ens posem en el procés creatiu tot això estigui ben clar. Aquesta metodologia ha anat calant i s'ha anat prenent amb disciplines que han vingut després, la televisió, el multimèdia, els videoclips, etc. I s'ha recollit com a marc de referència. Bé, en publicitat, un dels recursos més gratificants és la utilització de l'efecte. Realment això, el que estem buscant és arribar a l'espectador amb la màxima capacitat de seducció, de fer-li veure que aquell producte realment satisfarà totes les seves expectatives. L'hem de persuadir i ho hem de fer d'una manera que realment amb ell li arribi com una sorpresa. Hem de ser sorprenents, hem de ser notoris, hem de donar la sensació que allò és per primera vegada que ho veu. Aquí el disseny audiovisual té un paper rellevant perquè un dels seus objectius és renovar precisament el missatge, donar sempre la sensació que el reps per primera vegada i que allò se't fa altra vegada atractiu. Els efectes juguen un paper fonamental, però hem de tenir molt clar que els efectes no han d'estar sotmesos a la tirania del que poden ser les noves tecnologies. Està molt bé que existeixin i ens venen molt bé per poder desenvolupar, investigar, fer noves combinacions, mantenir aquest to innovador en la comunicació, però el que no podem fer és abusar-ne i que finalment a nivell estètic el resultat que tinguem sigui purament el motiu de compra. Per generar un efecte hem d'anar a buscar també tot el que explicava anteriorment. Anem a buscar el briefing, anem a buscar quins són aquells components que l'efecte ha de recollir per convertir-se moltes vegades en el referent del propi spot. Quantes vegades no hem recordat un spot precisament per allò que havíem vist que ens havia sorprès, que ho expliquem, heu vist aquell anunci que el cotxe fa i moltes vegades no recordem quasi bé ni la marca, i en canvi ho estem comentant. Veure com apliquem aquest efecte. Una altra cosa que hem de tenir molt clara és
bé, potser tenim una molt bona idea, però aquella idea podia funcionar amb un altre producte que no fos exactament aquell que ens ocupa. Llavors qüestionem-la, perquè potser el que estem fent és buscar un efecte que és massa efímer, massa dèbil, no està prou justificat, i allò fa que, bé, tant podia ser per una marca de detergents, per un cotxe o per una marca de roba, no? Llavors, aquí també s'han de produir aquestes reflexions, no? Hem de tenir en compte que l'efecte no deixa de ser, dintre de tot el discurs audiovisual, del disseny audiovisual, que hi ha petites metàfores, tot ell ho és finalment, n'hi ha algunes que sobresurten del que és la unitat, no? I es converteixen en singularitat, en contrast. Aquesta, una d'elles pot ser l'efecte. Hem de recollir allà tota la càrrega perquè quan allò aparegui en pantalla, quan sentim aquell so espacial, nosaltres l'associem directament al producte. I aquí estem anant directament a l'inconscient de l'espectador per poder posicionar amb força el producte. No passa res, hi ha una unitat, el fil conductor no es trencarà, apareixerà aquest efecte, agafa un caràcter simbòlic molt potent i compleix d'aquesta manera plenament la seva funció. Pot aparèixer tant en algun moment, acompanyat d'altres, però en algun moment de l'espot, com potser pot estar des del principi. Són opcions que s'han de prendre en funció de cada cas. No és millor una ni és millor l'altra. El que sí que s'ha de tenir clar a cada moment és aquesta intencionalitat, i que estigui plenament justificat.